Aquest matí, a la localitat de Torrent, l'alcalde Jesús Ros ha dut a terme una roda de premsa a l'EMAT, on ha parlat de diversos temes. Un d'ells ha estat relacionat amb la temàtica de falles, més concretament el disseny del cartell de l'any 2023. L'alcalde, en aquesta roda de premsa, ha volgut felicitar a l'autor de l'obra en presència de tot el públic assistent. Jo vaig conèixer a Jaume, pues, no me recordo, farà 7 o 8 anys, sí. 6 o 7 anys, una cosa així, 6 o 7 anys, perquè ell pues, estava treballant amb un tos, començant, havia guanyat un concurs que fem així de murals, i de... I hi ha un mural que passeu tots els dies i el vegeu, i que sorprenentment se conserva molt bé. Sí? Lo que, sí, sorprenentment se conserva molt bé, el que vol dir és que està molt ben fet. Va ser dels primers murals que pintàrem. Si es passeu per el carrer Sant Cristòfol, en el carrer Sant Cristòfol hi ha camí de la plaça, molt prop de la plaça, n'hi ha un solaret ahí que té una balleta, i aquest mural pintat, Jaume, pues jo què sé, sí, no vull dir els anys perquè segur que ho apuntaries ahir, diran, este, sí, segurament. Segur que ho apuntaries ahir, però almenys 6 o 7 anys, 6 o 7 anys segur que fa. Després de la intervenció de l'alcalde Jesús Ros, l'autor de l'obra Jaume Mora ha explicat amb més detall aquesta obra. El cartell de falles d'aquest any volíem que fos algo diferent, que no fos un cartell de falles tradicional, que no fos ni repetitiu ni, i que trencara un poc en la sintonia que venia tots els cartells, bueno, reflectint tots aquests anys. El que volíem era que fos un cartell un poc més social, que estiguera més prop a la gent, i volíem Eugenio me comenta que este any era la coronació de la Verge en la ofrena, el centenari, i vam aprofitar aquest moment per a poder fer una imatge i retratar un poc el moment de la ofrena, de les falleres plorant, donar-li també un poc un to humorístic i més proper, que espero que agrade i que estiguin tots contents. Aquest jove ha explicat a tots els assistents que es dedica a la il·lustració professional i també a disseny gràfic, i que en aquests moments està treballant en diverses institucions, ajuntaments, universitats, i que al mateix temps està també immers en un llibre infantil.